3-1-1. Hi ha alguna cosa més, senyor Martí? 3-1-1. Aprovar definitivament el projecte bàsic i d'execució de l'enderroc de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil. S'aprova? Votació? Vol procedir a votació, senyor secretari? Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? No. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Per tant, s'aprova per 24 vots a favor i 2 vots en contra. Grups que desitgen intervenir. Passarem al 3-1-2. Estimar les al·legacions pel que fa al tancament de la pòlissa número, una tira llonga de números, 271-06-293, que l'Ajuntament tenia contractada amb Zurich Espanya S.A. S'aproven? No? S'aprova amb el vot contrari de la CUP? Sí?